I dit això, ara sí, senyors i senyores, poseu-vos de genolls si esteu a casa. No, és veritat. Tenim una gran actriu, és la Carme Pla. Què tal, Carme, com estàs? Hola, molt bé. Ara tots de genolls ja us podeu posar drets. Gràcies per venir. Gràcies per convidar-me. No, gràcies a tu per venir. No, perdona. No, és que estem molt contents perquè, a més de venir aquí al programa La Carme Pla, té una bona notícia, i és que Delicades la podrem veure al Teatre Principal el 13 de maig, aquí a Terrassa, i també a Sabadell, a Terrassa també, Terrassa després, no? I això, vulguis que no, abans de parlar de l'obra i tot plegat, vulguis que no, és una bona notícia, que sí. A mi personalment m'omple de joia, o sigui, com a component de la companyia estic encantada, és un bolo que en surt en un teatre preciós, però com a terrassenca, doncs pots imaginar que, a més, jo ho vaig dir en el seu moment de dir és que aquesta obra és pel Teatre Principal. Sí, senyora. Exclusivament està feta, pensada pel Teatre Principal de Terrassa. Llavors, una altra de les components de teatre diu que aquesta obra és especialment per Leganés, i llavors van aconseguint així els bolos. I ja està, mira, escolta. Que, per cert, perquè ningú s'enfadi, a Sabadell estan el 6 de maig, per si tu vols apuntar, el 6 de maig, al Teatre Principal de Sabadell, res a envejar del Principal de Terrassa. I tant que no. Vull dir que... Molt bé, doncs abans de tot això, per això, a partir de l'1 de febrer, o sigui, dintre d'ahir, Delicades es trobarà en cartell durant 2 mesos, 9 setmanes, al Teatre Poliorama, que és aquell teatre de la Rambla Fantàstic, i que molt bé coneixeu, també l'Ester, no? Sí, és un teatre que ens ha acollit ja diverses vegades i que ens agrada molt perquè, a més, és molt cèntric, és perfecte per actuar i cap moníssim, que és molt mono l'espectacle, la veritat és que és molt maco, i en els teatres que queda encaixadet, doncs és preciós. Anava a dir, si aneu per la Rambla, és a darrere de l'estàtua humana. Saps que sempre hi ha una estàtua humana allà? Doncs és a darrere. Però l'estàtua humana varia, no sempre és la mateixa. No està ben centrat. Bé, en tot cas, Delicades és una obra on hi trobem moltes històries, molts trossos de fragments, diguéssim, que van cosits gràcies als personatges, o com va això? Com ho podríem explicar? No, l'espectador no ha d'intentar lligar una història amb una altra, són històries sueltes. I llavors l'Alfredo diu que és una història d'històries. Són diferents històries en les que estan ambientades als anys 30 i pico, però tot i que sí anem vestits com en aquesta època, hi ha com a taló de fons la guerra i així, això no és el tema principal. El tema principal són els conflictes humans que surten entre els personatges, els caràcters d'aquests personatges. Les dones són les que porten una mica la batuta, com o no. Està bé. I una mica el que destaca és això, de la delicadesa humana. Alfredo Sanzol, que és qui ha escrit i ha dirigit l'obra, això hi ha un avantatge a l'hora que el director hagi escrit l'obra? D'anar variant, d'anar ampliant? En primer lloc perquè ens l'ha fet a mida. Ell no ens coneixia, llavors diu que amb la nostra foto al costat anava escrivint les històries. Més o menys va intentar veure'ns a cada una què estàvem fent mentre ho estava escrivint, per veure com l'energia de cada una i com es mou i així. Ens va dir que 2 homes li anirien molt bé, perquè clar, sempre pots escriure més coses, aleshores vam contractar aquests 2 actors, l'Albert Ribalta i el Jordi Rico, i té l'avantatge que ell sap molt bé què vol. Alhora, com a director, et deixa també molta llibertat, et dona llibertat, et deixa buscar, inclús pot variar, no està tancat amb la seva primera idea, pot variar de dir, doncs mira, ho portes cap aquí, doncs mira, sí, compro. O sigui que ha estat també un treball col·lectiu, no? Ell ens ha deixat, com a director, ens ha deixat llibertat. Els 2 actors que heu contractat ja són també, han col·laborat alguna vegada amb vosaltres. Intenteu que tinguin aquest feedback amb vosaltres? Home, nosaltres sempre que treballem amb algú has de tenir en compte que quan fas una obra de teatre, nosaltres que intentem que ens duri, perquè vivim d'això, aniràs de gira i és molt important que el factor humà, que et portis bé amb aquella persona. Aleshores, l'Albert és com de la família, perquè ha fet tots els jet lags, vull dir que ja des de fa 7 anys, i el Jordi Rico, jo havia treballat amb ell amb el Hamlet i potser les altres no el coneixien tot, però realment sabíem que al cap de 2 dies ja seria de la família i així ha sigut. Exacte, de fet així ha estat. Deia a l'inici que va ser un èxit en el Festival del Grec 2010, deies que heu allargat, però clar, donat de l'èxit també, no?
Una cosa porta l'altra, suposo. Sí, clar, sí, si una cosa no va bé, doncs segurament ja les crítiques no són tan bones, o corre la veu que no d'allò, ja no et demanen tants, no tens tants bolos. Va ser una cosa que sí, que va anar bé, que la gent que ho veia també, a més, sortia contentíssima. Vam anar a Madrid, vam fer temporada també, això ens va servir també com a plataforma per fer gira per Espanya, i la veritat és que la gent que ho va veure queda encantada, i a més gent de totes les edats, perquè això agrada tant a gent molt jove com a gent gran. Un cas curiós també el de T de Teatre, que agradeu molt a Madrid, teniu molts fans a Madrid. Ja des del principi ja hi veu anar? Sí, al principi va ser un boom, va ser un fletxazo amb Hombres, que vam anar per un mes, sempre diem, i ens vam quedar un any, i realment va ser així, no? Va ser una cosa... Suposo també perquè les coses a vegades, quan encertes que surtin en el moment adequat, no? I va ser just això, era una obra que després se n'han fet moltes de dones parlant d'homes i així, però era potser jo diria que la primera, vam obrir un... I bueno, va ser un bombazo. A més, a Madrid són molt efusius, quan els agrada una cosa els agrada molt. Aplaudeixen molt, és veritat. Però s'esperen al final. Aplaudir molt o què? No, a vegades amb Hombres era allò de dir, si no n'hi ha per tant, perquè estaves fent i pensaves, tampoc n'hi ha per tant. Que els d'aquí sí que diuen que són més freds, no? Sí, el públic és diferent. Aquí primer ho volen veure i després, en tot cas, aplaudeixen. És com més mesurat, més anglès, exacte. Molt bé, una mica tibats. Però bé, no és el cas de Terrassa, eh? Clar, és que, la Carme jugant a casa, vulguis que no, aplaudirem molt més, no? Jo em posaré nerviosa, el dia d'aquí. Sí? Bueno, sempre et fa més cosa, no? Vols fer-ho bé, és a la teva terra, i sí. Escolta, jo ara estava mirant, clar, hi ha molts teatres principals, N'heu tocat uns quants, perquè n'hi ha a Maó, a Palma de Mallorca, a Olot, però és brutal la de bolos que teniu. Clar, tu deies que va bé allargar l'obra, ja sigui per l'èxit, ja sigui per la feina, però sobretot per l'èxit que ha tingut aquesta obra, però això et permet també fer altres projectes, és a dir, un cop ja la tens feta, et permet fer altres històries, t'han vist al cinema, pots fer televisió... Altres històries que no siguin de teatre. Exacte, que no estiguin relacionades amb el teatre, no? De fet, nosaltres amb la companyia, ara per ara funcionem així, cadascú pot fer les seves coses, i llavors puntualment fem una obra i sempre dones preferència... Vull dir, no agafaràs una feina que t'impedeixi llavors seguir fent l'espectacle. Ho podries fer també, en un moment donat, quan ja has fet un any o així, i dius, mira, ara vull fer això, sempre es pot substituir. I aquest és el secret d'aguantar 20 anys de companyia? Jo crec que sí que és un dels secrets. O sigui, al principi estàvem totalment amb T de Teatre i no fèiem altres coses, però va haver-hi un moment que vam fer una inflexió en el camí i vam dir, doncs ara no funcionarem així, sinó que puntualment... Jo penso que això ens ha donat un aire que és important, és com les parelles. Sí, és veritat. Si lligues massa o apretes massa la corda, al final es trenca, no? I l'estrès aquest televisiu del jet lag, que us va anar molt bé, però a la vegada també estàu allò en paral·lel amb el teatre, dona ganes de tornar-s'hi a embrancar? Bueno, ganes segur que n'hi ha, no? Sí, home, perquè va ser una experiència molt bona. A més, va ser, clar, una sitcom és una mica teatral, és una televisió teatral, perquè és amb públic en directe, llavors tu assages durant la setmana... És un fals directe. I un dia, exacte, saps que en televisió sempre tens la ret allà, que si t'equivoques pots tornar-ho a fer, en teatre no, però va ser una experiència molt, molt gratificant, moltíssim. I hi ha projecte? De moment no, perquè els temps són els que vivim, retallades, i llavors ara per ara no, però bueno, no descartem la possibilitat d'algun dia tornar a fer alguna cosa. Però segur que hi ha un calaix allà d'idees, no només televisiu, sinó teatral, potser? De televisiu n'hi ha alguna. De teatral farem un proper espectacle, només puc dir que amb l'Alfredo Sanzol, també repetirem. Alerta. Sí, us ha agradat, eh? Ens ha agradat molt. Aquí hi ha hagut una unió. Molt bé, està molt bé. Hem de dir que les T de Teatre són grans dones, anava a dir noies, també, perquè es conserva molt bé, però sou innovadores, intenteu sempre amb els espectacles que hi hagi molt de creació, i hem trobat una cosa que jo he pensat, són les primeres, deixa'm-ho posar, és un lead-up, o sigui, un lead-up, ara que s'han parlat tant del lead-up, flash mob, saps què vull dir, oi? Crec que sé per on va, sí. Mireu aquestes imatges, mireu.
Perdona, esteu igual. Esteu igual, No diguis, això ho trobareu al YouTube, barbaritats. Esteu igual. Aquí veiem personatges amagats que també col·laboren. Hi ha Xavier Bertran, Toni Clapés, Xavier Daltell, que aleshores col·laboràveu amb Antoni Clapés a Efectes Secundaris, Efectes secundaris, era molt bé. I sí, fantàstic. Aquest és el primer lip-dub, jo diria, de Catalunya, no? És ben bé que avui en dia no pots fer... Has de vigilar molt què fas, perquè saps que després Has de t'ho vigilar què trobaràs. penges ara, no? No sé qui ho ha penjat, però està Home, allà. això ens ho vam passar pipa fent això, de veritat. Va ser una gambarrada d'aquestes que se'ns va ocórrer i que... És la de groc, la Carme. No, però esteu igual, de debò. Igual. Us conserveu igual. Ja t'ho ensenyaria, sí. Com estem. Molt bé. Com dèiem, el 13 de maig, ara l'hem trencat aquí, Ostres, que no m'ho esperava, això. No, home, Això clar, s'avisa, sorpreses, hi ha sorpreses. El 13 de maig, com dèiem, Delicades, tot i que a partir de l'1 de febrer estarà al Teatre Poliorama de Barcelona Delicades. El 13 de maig, recordo, estarà al Teatre Principal. No sé si hi has pogut anar al Teatre Principal, suposo que sí, no? Sí. Molt bé. Hi he anat i realment ha quedat preciós. Sí, no? És que ara tenim una connexió en directe allà. Ah, mira. Sí, ho has vist, no? Que Sí, connectem. sí, el d'aquest diumenge.